Molts de vosaltres us preguntareu com funcionarà el tema de l'Escola Oficial d'Idiomes després de les notícies que han sortit als diaris aquests dies. Molt senzill, l'Escola Oficial d'Idiomes, si la tenim, la tindrem pagant-la nosaltres, és a dir, pagant-la als tarragonins i tarragonines i al seu ajuntament. Això és una autèntica vergonya. No té sentit, ni té cap mena d'explicació que l'Ajuntament de Tarragona sigui l'únic que ha de pagar l'Escola Oficial d'Idiomes, és a dir, que els ciutadans de Tarragona són els únics que han de pagar l'Escola Oficial d'Idiomes, quan a tot Catalunya l'Escola Oficial d'Idiomes la paga la Generalitat. Tindre que fer un conveni, adelantar els diners a l'Ajuntament de Tarragona, el que això significa és, insisteixo, un autèntic disbarat i demostra una mica quina és la capacitat de negociació i quina és la capacitat de treball que té el senyor Ballesteros. Però és més, i ja us ho adelanto, el tema del Banc d'Espanya acabarà igual. El Banc d'Espanya no el donaran a l'Ajuntament de Tarragona. L'Ajuntament de Tarragona l'haurà o bé de pagar amb diners o bé de canviar per alguna altra cosa, un terreny, un edifici o el que sigui. Cosa que tampoc té molta explicació, perquè, escolteu, fa uns quants anys, quan això es va fer a Reus, el Banc d'Espanya es va donar a l'Ajuntament i a més s'hi van afegir damunt 12 milions de pessetes pels arranjaments que s'havien de fer. Conclusió de tot això, la capacitat de lideratge i sobretot de negociació i d'imposició de l'alcalde de Tarragona damunt de les altres administracions, que per cert, totes són del seu partit, és nul·la, amb el que arribem a la conclusió que Tarragona mana el PSC, no mana pas el senyor Ballesteros.